Donem el màxim d'animació als anfitrions d'aquesta festa. Sant Climent de Llobregat entren a plaça. La colla de Sant Climent, amb en Climent, la Roser i la Llúcia i tota la seva colla, que juntament amb voluntaris han estat durant un any preparant aquesta magnífica festa. Vinga, que ressoni la plaça. Sant Climent és a l'epicentre de Catalunya. Ara sí, batega més fort que mai, Sant Climent. I com no podien faltar en aquesta festa, els gegants que ens representen a molts, a tots, els gegants de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, els gegants de Catalunya, protagonistes també d'aquesta festa. En Pau, l'alegria i els gegants treballen a cultura, entren a plaça. Vinga, tothom a picar de mans. Sant Climent batega. Tenim ja aquí a plaça les 40 colles representants de tot el territori català en aquesta ciutat gegantera. Moltes gràcies a la banda del Gínjol també. Ara sí, ja estem tots els gegants a plaça després d'aquesta gran cercavila que ha omplert de música, balls i gegants als carrers de Sant Climent. Arriba el moment més esperat. Els geganters de Sant Climent, amb el suport de l'Ajuntament, institucions, entitats, empreses i voluntaris, han organitzat un gran cap de setmana ple d'actes. I tots aquests actes culminen en el que viurem en breus moments. Doncs comencem els actes centrals en què Sant Climent es convertirà en la 31a ciutat gegantera de Catalunya. Els primers protagonistes seran els més petits. En Pau i l'Alegria són els gegantons de l'agrupació de colles de geganters de Catalunya. I en les sortides que realitzen són ballats pels geganters més petits de la colla que ostenta el títol de ciutat gegantera en vigor. Així doncs, en Pau i l'Alegria seran ballats per primera vegada pels geganters de Sant Climent, interpretant el seu ball Pauets de Gegants. Però abans, els geganters que durant aquests 2 anys han estat portant en Pau i l'Alegria s'acomiaden d'ells, tot lliurant-los als geganters de Sant Climent. Per tant, demanem a aquests portadors que durant aquest any han estat fent ballar aquests gegantons, en Pau i l'Alegria, que s'apropin i facin entrega també als més petits. És un moment important perquè els més petits també viuen la festa, són protagonistes, no són el futur, són també els protagonistes de la festa. Per tant, un fort aplaudiment pels balladors que durant un any han portat en Pau i l'Alegria. I ara sí, Sant Climent, els més petits de Sant Climent, en Pau i l'Alegria són vostres, us toca un any portar-los i representar el món geganter arreu. Vinga, un fort aplaudiment per aquesta rebuda. Va, no tingueu vergonya, que són vostres durant un any. Els petits protagonistes de la festa també. I ara veiem aquest moviment a plaça i és, com us he dit, el moment en què per primer cop els geganters de Sant Climent comencen a assumir aquest títol de ciutat gegantera de Catalunya. Un títol que portaran tota la vida a sobre, perquè no només és un any, sempre quedaran com la 31a ciutat gegantera de Catalunya. Per tant, ara els més petits
ens faran el ball Pauets de Gegants. És un ball que porten temps treballant, assajos rere assajos, per tant, hi ha un esforç també al darrere per assumir aquest títol. Aquí tothom treballa, tothom s'apinya per tal que Sant Climent sigui la ciutat gegantera del 2018. Els grallers Clau de Mar seran els qui interpretaran el Pauets de Gegant per tal que els més petits de la colla de Sant Climent ens facin el ball. Per tant, és un moment important per la colla. Quan vulgueu, la plaça és vostra. Sant Climent. Un fort aplaudiment pels més petits de Sant Climent de Llobregat, que ens han ballat el Pauets de Gegants. Els més petits ja han assumit el títol de ciutat gegantera. Després els hi tocarà als més grans. Els hi han deixat el llistó ben alt. Moltes felicitats, petits. Seguidament, mentre es preparen els gegants de Catalunya per realitzar el seu ball, donem la paraula als representants presents aquí a dalt de l'escenari. Demanem, si us plau, donem paraula a la representant de la Diputació. Doncs donem paraula a la directora general de Cultura Popular de la Generalitat de Catalunya, la senyora Maria Àngels Blasco. Maria Àngels, benvinguda. La plaça és teva. Sigueu tots molt benvinguts. Moltíssimes gràcies per haver vingut d'arreu del país
Hi ha representació de totes les províncies i per Sant Climent això és omplir els carrers de goig, de participació, de col·laboració, de festa. En aquest sentit, és un honor avui poder estar aquí amb tots vosaltres i compartir un petit moment de la història. Tenim gegants grans, tenim gegants petits, tenim gegants que són reis i comtes i tenim gegants que són pagesos, tenim gegants moros i tenim gegants cristians. I tots estem junts i tots ballem amb el mateix so. Felicitats, perquè aquesta festa la podem compartir plegats i és tal com representem també la Catalunya nostra, la Catalunya festiva, la Catalunya participativa, que per molts anys ho puguem fer. Felicitats. Moltes gràcies, Maria Àngels. Benvinguda a Sant Climent i gràcies per recolzar la nostra festa. Continuem, ara és moment dels gegants de Catalunya. En treball i en cultura són els gegants de l'agrupació, també coneguts, com us deia, els gegants de Catalunya, emblema de la ciutat gegantera, ja que és la colla que ostenta el títol en vigor de ciutat gegantera, els qui tenen el deure i l'honor de fer ballar aquestes figures. L'any 2016 i el 2017, malauradament, no hi ha hagut ciutat gegantera de Catalunya. Per aquest motiu, els encarregats de fer ballar en treball i en cultura els actes on eren requerits ha estat la colla d'imatgeria, formada per geganters de tot el nostre país. Després d'un any i mig de fent-los ballar, avui s'acomiaden per donar el relleu als geganters de Sant Climent i ho faran, com marca la tradició, ballant el primer ball propi que van tenir en treball i en cultura. Aquest és el Ball Nou, amb música del mestre Jordi Fàbregas. Per tant, així doncs, la colla d'imatgeria s'acomiada dels gegants de Catalunya amb el Ball Nou interpretat pels grallers músics. Continuem amb aquests actes protocolaris i donem entrada a aquest comiat. Per tant, també demanem un fort aplaudiment a la colla d'imatgeria que s'acomiada de portar durant aquest any i mig els gegants de l'agrupació, els gegants de Catalunya. Per tant, tot seguit hi haurà aquest comiat amb aquest ball nou que us dèiem, el primer ball que van tenir aquests gegants. Estrenat l'any 1990. És un moment agredolç, de tristesa, però també d'alegria, tristesa, perquè aquestes persones que veieu aquí al davant, amb aquesta camisa verda, s'acomiaden de portar i representar el món geganter durant aquest any i mig. Però després donarà alegria per la colla de Sant Climent. Per tant, colla de la imatgeria, moltes gràcies durant aquest any i mig i la plaça és vostra. Un fort aplaudiment per ells.
Un fort aplaudiment per ells. En Treball i en Cultura, portats per la colla de Matgeria, ens han fet aquest ball per darrera vegada. Aquest ball, el Ball Nou, és el ball que un cop Sant Climent deixi el títol de ciutat gegantera a la següent, a Castellbisbal, podran ballar-lo per sempre més. Doncs acabat el ball, la colla de Matgeria s'acomiada d'en Treball i en Cultura. Moltíssimes gràcies, balladors, i els entrega als geganters de Sant Climent de Llobregat per tal que durant un any representin el món geganter català fent ballar els gegants de Catalunya. Per tant, vinga, doneu-vos aquest relleu, Sant Climent, acolliu els gegants de Catalunya a casa vostra durant un any. Donem visibilitat a aquest canvi. La colla Imatgeria entrega els gegants a la colla de Sant Climent. Vinga, un fort aplaudiment per aquest moment. Trist per alguns, però molt alegre també per altres. Sant Climent acull en Treball i en Cultura. En seran els seus responsables durant aquest any de ciutat gegantera. Donem la paraula al senyor Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent de Llobregat, per tal que en nom del poble de Sant Climent aculli els gegants de Catalunya i la capitalitat del món geganter català que durant un any ostentarà Sant Climent de Llobregat. Isidre, la plaça és teva. Bon dia a tothom. Disculpeu per la veu, però 2 dies de festa seguit és el que té de viure moltes hores. Bienvenidos a todos y especialmente a unos fantásticos amigos de Villava, del País Vasco Navarra, con lo cual un fuerte aplauso para ellos. Ongi etorri a San Climent. Bienvenidos a San Climent. Ya os adelanto de que habían venido por cerezas. Ya han probado las cerezas y ahora no se van a ir hasta que prueben el licor de cerezas, con lo cual más vale que les dé rápido el licor, si no perderéis el tren. Muchísimas gracias por ser como sois. M'agradaria donar la benvinguda amb el meu nom i a tot el municipi, a totes les persones que heu vingut d'arreu de Catalunya. Aquí dalt tenim representants de molts municipis i també arribats de Baixàs, el nostre poble germanat de França. A tots, gràcies per estar aquí, i també aquelles ciutats, en aquest cas Castellbisbal, que volen ser la propera ciutat gegantera, ànims, perquè és una feina que té molt fruit però costa molt de fer, amb la qual cosa, benvinguts a tots. Per a nosaltres és tot un orgull situar-nos com una de les capitals catalanes de la cultura popular tradicional. Som un poble petit, ja ho heu vist, però un poble que de ben segur ja haureu descobert que és acollidor i que està orgullós de tot el que pot oferir a les persones que ens visiteu. Per a nosaltres i sobretot per la colla, que voldré demanar un fort aplaudiment per a aquests voluntaris i voluntàries que han fet possible aquesta ciutat gegantera. Voluntaris, voluntàries, colles, entitats, empreses, a tots, gràcies. Sense vosaltres això no hauria pogut ser possible. Per a nosaltres és un repte organitzar, programar. Ja venim de la nostra festa de les cireres, però també crec que us haveu superat, amb la qual cosa moltes felicitats i moltes gràcies. Ha estat un treball que heu fet de forma gustosa
En primer lloc, perquè comptem amb un actiu del qual no totes les poblacions poden presumir, que són uns veïns i unes veïnes de Sant Climent que sempre estan disposats a donar un cop de mà i a col·laborar. De veritat, moltes gràcies. Sense vosaltres, climentons i climentones, això no hagués estat possible. Moltes, moltes gràcies. Voldria també tenir un record, un agraïment per l'agrupació de colles de geganters de Catalunya. El replantejament que heu fet juntament amb la colla de geganters de Sant Climent per aquesta celebració, per tal que els municipis petits com el nostre també puguem tenir l'honor d'esdevenir ni que sigui un any ciutat gegantera. A Sant Climent i molts d'altres petits municipis segur que us seguiran. De veritat, moltíssimes gràcies. I com no, recordar que dins de l'àrea metropolitana també donem suport a la cultura popular. Una cultura que uneix els pobles, a tothom. Villava, Baixàs, Sant Climent, arreu de Catalunya, tots treballem per algo que és la cultura, per algo que ens fa millor. Fa millors persones, més dialogants i, per suposat, poble acollidor. Hem combinat aquesta voluntat acollidora i integradora que parlava i que fins i tot és un espai d'estima cap a tots els que esteu aquí. Moltes gràcies per ajudar-nos a fer tan especial. A partir d'avui, aquí teniu casa vostra, sigueu benvinguts, sed bienvenidos. També agrair a tots els músics que van estar ahir amb nosaltres, totes les colles que van estar, començant per la Bandarra, acabant per Aioli i passant per tots aquells que han fet possible les botifarres, el seguici, tot el que és Sant Climent. Sant Climent és un sentiment i, com diem sempre, per cireres Sant Climent i Sant Climent, bona terra i millor gent. Moltíssimes gràcies i felicitats a tots. Moltes gràcies, Isidre. Doncs ja ho veieu, Sant Climent té moltes ganes d'acollir aquesta festa, de ser proclamada. Els petits ja han assumit el títol, és moment dels grans. I ara ja tenim a punt els geganters de Sant Climent per ballar per primera vegada el ball de l'aniversari, esdevenint així, de facto, ciutat gegantera de Catalunya. Aquest ball va ser estrenat el 1998 a Montserrat en la celebració dels 10 anys d'entreball i de cultura i des d'aquest moment ha esdevingut el seu ball protocolari. En totes les sortides que realitzen han d'interpretar aquest ball de complicada execució. Si esteu preparats, doncs, geganters de Sant Climent, amb l'acompanyament musical dels grallers Clau de Mar, us donem entrada i endavant amb el ball de l'aniversari dels gegants de Catalunya. Esteu a punt de ser ciutat gegantera de Catalunya. Un fort aplaudiment per ells.
I ara sí, Sant Climent de Llobregat ja és Ciutat Gegantera de Catalunya 2018! Felicitats! Geganters, geganteres, fem ballar tots els gegants per celebrar que Sant Climent ja és Ciutat Gegantera. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Gràcies a les colles geganteres que heu participat com a representants del vostre territori. Gràcies també als geganters i geganteres que ens heu acompanyat. Gràcies als climentons i climentones, forasters i forasteres que ens heu acompanyat. Gràcies també a les empreses col·laboradores i patrocinadors. Gràcies als voluntaris i en general a tothom. Sentiu els trons? Són 31 trons en record i homenatge a les 31 ciutats geganteres que hi ha hagut fins a data d'avui. I ara sí, geganters, geganteres a punt, que comenci el ball final, Ciutat Gegantera, que és aquí, Batega Sant Climent!